Els museus de l'àrea de cultura de la Diputació romanen oberts aquest estiu. És una oportunitat per a gaudir de l'àmplia oferta cultural del MUBIM, el Museu d'Etnologia i el de Prehistòria. Al Museu Valencià de la Il·lustració i la Modernitat no pots deixar de visitar l'exposició Aigua, Fang, Silenci, la Riuà 60 anys després. Aquesta mostra repassa per una banda els danys materials i personals que patiren la ciutat de València i la resta de localitats de la Ribera del Túria amb la Riuà de 1957. Per altra banda, explica també el desenvolupament de les tasques de salvament, neteja i reconstrucció que es dugueren després de la Riuà. El MUBIM també ens permet descobrir els refugis de l'artista britànica Tété d'Alencar, que experimenta amb la intimitat femenina a través dels diminuts jardins creats a xicotets joiers. També l'exposició Bellesa i joventut, esclavitud contemporània, ens permet repensar els cànons de bellesa actuals. En aquest muntatge es contraposa el treball fotogràfic de Jorge Fuenbuena amb alguns dels rostres més famosos del panorama televisiu i cinematogràfic espanyol i el de Ricardo Marujo, centrat en les intervencions de cirurgia plàstica. En el Museu Valencià d'Etnologia, situat al Centre Cultural La Beneficència, aquest agost encara es pot visitar la ciutat viscuda i descobrir com es desenvolupava la vida de les ciutats valencianes a finals del segle XIX i principis del XX. Per la seva banda, Beyond Hollywood, Identitats indígenes nord-americanes, és una mostra que pretén reconstruir, fugint dels estereotips establerts per la indústria cinematogràfica de Hollywood, la història i la realitat social de les societats natives americanes als Estats Units. Una interessant proposta amb peces mai exhibides a València. Per últim, el Museu de Prehistòria de València, també a la Beneficència, ens permet descobrir les societats prehistòriques, el món romà i la presència dels ibers a les comarques valencianes. A més, l'agost és una de les últimes oportunitats per a gaudir de l'exposició L'Enigma del Vas, una mostra que gira al voltant del Vas dels Guerrers, una peça trobada en 1934 al Tossal de Sant Miquel de Llíria. Amb tota aquesta oferta, els museus de la Diputació proposen una programació àmplia per gaudir de la cultura en agost.